perquè tu seràs mora i cristiana de la vila, però això és l'imperator romanor. L'imperator romà. Oh. Cada setmana. Sí, perquè sempre, la nostra història sempre comença per ahir, segons Vicent Llinares, evidentment, el nostre profe d'història particular. Com estem? Bona vesprada. Bona vesprada. Estem desvanits perquè me'n vaig de vacances. Molt bé. Me'n vaig de Doncs vacances. nosaltres no estem tan desvalits, Vicent. I què vas a fer? A casar tetamorfos i pantocratos. Me'n vaig a la Provença francesa, a Avinyó, que té molta relació en les nostres terres, perquè Avinyó és on està el palau dels antipapes, i un dels antipapes, l'últim dels antipapes, va ser Clement XIII, que és el papa de Peníscola. És de veres. Me'n vaig cap allí, me'n vaig a veure la banda, i a veure papes, i a veure coses. Ell sempre recercant la història per a després contar-nos-ho, o no? També me'n vaig a la platja, bé. Molt bé. I també, mira, venim parlant de la importància dels viatges gastronòmicament. Oh! Formatge, estem d'acord, Tens ja la ruta feta, gastronòmica? No, però... Però te la faràs allà. Sí. Però no te costarà. Tenim una cosa, nom de la secció, com va eixir el treball? Ja ho deixem per setembre. Assignatura pendent, Deixem per setembre i au. Doncs vinga, ara anem per la secció que, com és habitual, sempre que te saludem a tu, comença amb l'Imperi Romà. L'Imperi Romà. Sí, perquè avui vull parlar-vos de la festa de Sant Jaume, que és un senyor que va viure durant l'època dels emperadors August, Tiberi i Calígula. Val? Això ja seria sí que va viure, no? Sí. Excusa, Imperi Romà. Ja seria un motiu per a lligar-ho. Però el senyor Este senyor és l'origen d'un dels camins més importants de l'Europa medieval, el camí de Sant Jaume, que ja ho sabeu. Correcte. Però qui foren els mestres de fer camins per tota Europa, que inclús encara n'hi ha actuals autopistes que van per els camins que van marcar els romans? Els romans. Perquè tots els caminos te llevan a Roma. Exacte, ja venia jo també. De fet, la primera prova per crear Google Maps la van fer els romans. Clar, va ser els pioners en tot. Es diu la tàbula peutingunària. O sigui, que anaves de veres. Sí, però és més fàcil de pronunciar Google Maps. La taula pentinguer? Pentingunaire. I això què vol dir? Perquè la va conservar un humanista que li diuen Conrad Peutinger, que la va guardar i després la va posar a resguard en una biblioteca. Es tracta d'un pergamí de 7 metres de llarg per uns 50 centímetres d'ample, en el qual no és un mapa del món, perquè no és un mapa, però és com lo de la via del metro, que tu no veus el plano, però veus les línies. Entonces, marca... estan els camins. Estan tots els camins de Roma, en tots aquells llocs, a més és una guia turista, en tots aquells llocs on se menja bé, se veu bé, on pots dormir, sí. Molt ben apanyat. Els romans ho van inventar tot, menys els calamars a la romana. I les xarxes socials, també, segurament tindrien les seves pròpies. Els calamars a la romana. Bueno, pues anem... Parlem de Sant Jaume, perquè el dia de Sant Jaume és un dia assenyalat. El dia de Sant Jaume és un dia assenyalat. El dia de Sant Jaume és un dia assenyalat. Bueno, primer que tot, per què li diuen Sant Jaume? Altres li diuen Santiago, altres pollastre enfarinat amb pernil i formatge, vull dir, Sant Jacobo. Òbviament, a l'home, els amics, no li diuen Jaume. Ai, quina llàstima. No li diuen Jaume. Li diuen pel seu nom en hebreu, perquè l'home tenia un nom en hebreu que és Yaakov, o algo així, ¿vale? Jo hebreu no ne sé, encara no tinc el C1 d'hebreu. Estàs en ello. Jacob sona a Jacob. A Jacob, que és el nom d'aquell que Déu li va ordenar matar al seu fill i tot això. Correcte. La forma de Jacob es va traduir al llatí per Jacobus. Jacobus, de Jacobus, idiomes com l'italià, faran Jacom o Jacome, mentre que de la mateixa paraula, Jacobus naixerà Jacobo, en castellà. El nom de Jaume serà l'evolució que apareixerà per la Provença i Catalunya, que en Anglaterra es convertirà en James. Molt bé, sí. És el mateix nom. I el Santiago. És que Santiago i Jaume se pareixeu com... Huevo i una castanya hasta que jo t'ho expliqui. Resulta que el castellà es va fer una abreviatura del nom de Jacobus, i l'abreviatura va ser Iago, la qual va passar a ser Sant Iago. I del Sant Iago, Santiago. O sigui, que no és un Sant Santiago, és Santiago i ja està. És Santiago i ja està. Perquè el nom és Iago, no és Sant. És Iago, Santiago. Clar, aleshores, quan algú se diu, mira, Santiago Espíritu, el nostre company de xarxes, no li podem dir Sant, és que li estem dient, si li diem Santi, li estem dient Sant tota l'estona, com és això? Li esteu dient Beato. Veus? Sí, no mola. És curiós. Atén-me. Però Este home qui era? I per què era sant? La documentació escrita,
lloc que està escrit, és a dir, el Nou Testament, es diu que Jaume el Major, que és com se li coneix, Jaume el Major, és fill d'un pescador, que és el que tenia algo de quartos, perquè tenia barques i tenia empleats, que li diuen Zebedeu. També és germà d'un altre apòstol que diuen Sant Joan l'Evangelista, una amargor de persona, ja t'ho dic jo, Sant Joan... l'Evangeli més dens, anem a dir-ho fi. Més dens, que com estava en una fase adulta i li molestava la gent, que és el que té fer-se major, que te molesta la gent. Dóna fe. Pues va escriure un evangeli i després va escriure l'Apocalipsis, perquè mos foterem tots, que és com Deep Impact, Armagedón, 2012, 28 dies després, i el dia de la bèstia, però tots junts. Es va quedar descansant el senyor, Va dir, ara foteu-vos ahí, teniu Apocalipsis per tota l'edat mitjana i aneu a cagar-se. El meu cosí, quan era xicotet, tindria 12 o 13 anys, va agarrar-la, o menys, va agarrar l'Apocalipsis com s'ha dit, i diu, oh, això! I va aparèixer fortíssim, va dir, no hi ha ninguna pel·lícula que aplegue a esta essència. Ai, tots, collons. Què sabem d'ell? Què sabem? Vull dir, què van descriure els que van conèixer sobre el que va fer i què va passar? Bé, va predicar per Judea. Sabem que després de la resurrecció de Jesús va predicar per Judea, que és el nom que rebia la regió de Palestina en temps de l'Imperi Romà, i sabem que va predicar en concret en Jerusalem. I sabem pel Nou Testament que va ser el primer dels apòstols en morir martiritzat, tot i que la cita és molt breu i apareix en el fet dels apòstols. A veure, posa'm efecte de veu divina. José, posa efecte. Ara tu vas a parlar per damunt, perquè tu vas a fer la veu divina. Ai, la veu divina. Endavant, veu divina. En aquell temps, el rei Herodes va començar a maltractar alguns membres de l'Església. Va fer matar amb l'espasa Jaume, germà de Joan. Ximpum. I això és el que sabem ja li podem llevar l'efecte, José. Ja està. Ahí està. Prou. Això és el que sabem de la mort de Jaume, de Santiago. Ja està? El va fer matar l'espasa, ja està. I esta, a més, és l'única mort que es conta d'un apòstol en el Nou Testament. Perquè després sabem com van morir tots, però per altres documents. En la Bíblia no es diu res, a la Bíblia que l'home vinguera a Hispània. A predicar ni a res. No és possible, això és una errada. Prou feina tenia ahí en Palestina, colló, que allí sempre estan en líos. Però si va fer el camino de Santiago. Clar, això com? Què? Que això com? Aleshores, quina relació? Quina relació té amb Hispània? Ahí està. Quina relació té amb Hispània? Ole! A ma mare li agradava molt els colors. Ahí està. Ole! Bé, la primera menció a que Jaume va estar per ací, la primera menció que se fa que Jaume va estar per ací, és del segle VI, és a dir, entre l'any 501 i l'any 600. Està molt explicar-ho, En ese any, tocant l'any 600, van escriure que l'home va estar ací. Sí. No vol dir que estiguera. No. Algú que va dir... I si això... I si està... Correcte. Apareix en una cosa que diu Breviarum Apostolum. Vale. Perdona, Apostolum no, és Apostolorum. Apostolorum. Breviarum Apostolorum. De los apóstoles. Apostolorum és de los apóstoles. Molt bé. Ahí conta que Jaume el Major va predicar per Hispània i no es diu res més, ja està, va passar ni si va fer una paella, ni si se'n va anar a Sant Fermín, ni res. Més detalls ja no en dona. Pocs detalls, que va vindre a Espanya. Al segle següent, una altra obra titulada De Ortu et Obitu Patrum Apostolorum, que vaig a fer de traductor de llatí, que ho he buscat en el ChatGPT, sobre l'origen i la mort dels pares apostòlics. Així s'insisteix en la mateixa idea. La de que va estar a Hispània? Va estar a Hispània. I prou. La primera vegada que es diu que el cos de Sant Jaume va ser traslladat des de Palestina a Hispània és al segle IX, és a dir, entre els anys 901 i el 1000. Ahí és la primera vegada que apareix que el cos, una vegada mort, va ser traslladat així. No és que vinguera en vida, sinó el seu cos o despulles mortals. Se van revesant la cosa? Va vindre dos viatges. Un mort i un viu. Segons estos papers que van icint al llarg dels anys. De tota l'edat mitjana. En este llibre es diu Translatio Sancti Jacobi, que és el trasllat del Sant Jacob. I ja en el segle XII, al voltant del 1140, s'escriu tot el guió de la pel·lícula de Sant Jaume. Dic el guió. Ja calla el guió, la llegenda. Es tracta del Liber Sancti Jacobi, també conegut com el Còdex Calixtinus, per haver-lo encarregat un papa que li deien Calix II. El va escriure un monjo francès que li deien Émeric Picot, en el qual ens conta la vida del sant. I així ja ve tot el que... sí que està ja ordenada la cosa. Molt bé. El resumit seria que l'home va seguir a Jesús, que el va veure ressuscitat, i es va posar a predicar, proper de casa, que a l'home
li agradava anar a dinar a casa i no volia anar-se massa lluny. Que tinguera ja amanit, molt bé. Després va vindre a estudiar un dia a Benidorm. A estudiar. Veus tu? Que en Benidorm jo no sé si estudiar molt després en la platja, està complicat, Bueno, algun hi haurà en Benidorm que estudi. Va vindre l'home a estudiar a Benidorm i diuen que el rotllo que es diuen els alemanys, els anglesos, no li va apanyar molt. No li va apanyar. I va entrar en depressió. L'home va deprimir de veure allò, tanta sangria, tanta cosa, i li se va aparèixer la Mare de Déu del Pilar. Que és la Mare de Déu del Pilar. I la Mare del Pilar va dir, Sanjaume, chico, anima't, criatura. Veu tu també sangria, vés a mirar les xicones a la platja. Jo què sé, el que li va dir. Pues animar-lo com la dona va poder. I després se'n va tornar a Palestina. I allí és quan Herodes Agripa I el va matar, segurament tallant-li el coll, perquè lo de tallar el coll mata. I uns deixebles seus... Uns deixebles seus van posar el cos, diu este llibre, en una barca sense rems, sense timó i sense vela. A la deriva. Me lleva, sí. I la van espentar. I la barca, ella soles, va creuar tot el Mediterrani, li va pegar la volta a la península Ibèrica i va arribar a un lloc anomenat Libredon, pròxim a Padrón, que unos pican... I altres no. Ahí estamos. Escolta, vaig a dir-te, el viatge ni el del veler que va encallar en la platja del Saler, vull dir una cosa... Ni el de Ulises. Mare meua. Ulises va volando por las galaxias. Hi ha que veure com ha canviat el món. Antes feien sèries sobre l'Odissea i ara fan sèries d'un ninot groc que tira electricitat dins d'una bola. Jo, això... Així l'espècie s'acaba. És per ser-se-lo mirat. Atem una cosa. Dime. Quina història li inventen a este home, perquè... En l'edat mitjana una altra cosa no té imaginació. M'agradaria que se'ns apareguera i que ens contara la seva vida real, que segur que no tenia massa a veure. No. O sigui, que evangelitzarà i això. No te dic jo que no, pues segurament sí, però tot això... A veure si era mentira i Sant Jaume no estava mort, estava de parranda i el que volia era pegar la volta al món, I el seu cos en una barca a la deriva, tot el Mediterrani puja la costa cap amunt. Això és el que diu el Còdex Calixti. Allí, algú, una vegada arriba a Padrón, menja los pimientos, algú, no se sap qui, soterrarà el cos i el deixarà que l'home descanse en pau, que ja havia tingut prou guerra en vida i en mort també. Això passa al segle I. Ho suposem que passa al segle I perquè este home mor, segons els càlculs que s'ha fet, cap a l'any 44. I no era qüestió de fer-ho llarg, perquè després al final els morts fan un poc d'olor. Correcte. I 7 segles després, l'any 813, apareixerà per allí un monjo de nom Pelai que es fixarà en una llum o estrella brillant que apareixia totes les nits en una zona boscosa del mont. ¡Corre hacia la luz, Caroline! ¡Corre lo más deprisa que puedas! I això farà l'home, correrà hacia la luz. Val? Ai, que pobret m'està fent això. Jo no sé per què va cap a la llum, tot el món sap que en pel·lícules de pau que on hi ha una llum baix d'una porta, ahir no vages. Ahir acaba malament, sempre en aquesta part de la pel·lícula. Sempre, doncs ell va anar. No s'estiraven les pel·lis de por en aquella època encara. Igual no. I allí, sota un camp d'estreles, diu la narració, un campus tele, va trobar un cos que ell sap, ell va veure el cos i va dir, este senyor és Sant Jaume. Aquell que havia estat a la deriva, que després, que estaria desfetet, quan va plegar, estaria un poc acabat, que el van soterrar, és el que se troba anys després, i només veure en seguida tota la carrera de Sant Jaume, va dir. El bisbe dirà Flàvia, que era la ciutat romana, que és on ara està Padrón, i li diuen Teodomir al senyor bisbe, tenia un poc més de trellat, i li va dir, home, Pelai, igual t'has tirat un poc de la moto i eixe no és Sant Jaume. I Pelai li dirà, Oye, ¿qué? Hazme caso, tú hazme caso. Teodomir li dirà, si jo et faig cas, però anem a averiguar-ho. Anem a averiguar-ho. Total, que Teodomir durà el cos als del CSI, el CSI medieval, que li miraran baix de les ungles, li arrencaran un pèl de la barba i determinaran, sense dubtes, que eixe és Sant Jaume. Me quedé morta. Pel pèl de la barba. Me quedé morta perquè en aquell moment no hi havia... CSI, no estava Horacio per ahí. No, pel que siga no. El papa també li va bé que allí estigui Sant Jaume. Segurament aquesta seria la qüestió per la que es va aparèixer la figura de Sant Jaume, perquè els venia bé. Els venia molt bé, perquè els pobres cristians només podien anar en peregrinació a Roma.
perquè Jerusalem, que seria el lloc sant de veritat per als cristians de l'època, estava en mans dels musulmans i no podien anar. Aleshores, Roma, com sabeu, si heu anat a Roma, sempre està ple. Sempre està ple. Sempre està ple. I el papa va dir, coño, que ens deixen un poc tranquils. No se poden fer alguna més propet. Que se'n vagin a Santiago uns quants i així pues, dividim. I ahí és quan es crea el primer fitur de la història, que és el camí de Sant Jaume. Primer fitur de la història. Situem-nos. El 711 els musulmans ocupen tota la península ibèrica. Bé, no passa res. Era una marcha mora, en teoria, però lo que siga estan estos han adelantat. Estos han adelantat. La conquesta tota? No, tota no. Un grapat de cristians que per les pintes es veu que eren membres del grup d'Àngeles de l'Infierno se'n van anar allà dalt de les muntanyes perquè els agrada molt del pernil i la sobrassada. Estos lleven el pernil, lleven la sobrassada, me lleven... Pues no. Entonces se'n van anar allà dalt i l'any 722 té lloc la batalla de Covadonga, que és la que formalment dona inici al regne d'Astúries amb capital en Can Gandoni. Ara sí, Astúries, patria querida. La batalla de Covadonga, diuen, alguns diuen que no va ser ni batalla, però diuen que va ser guanyada gràcies a la intervenció de Sant Jaume. Va fer algun miracle? Però clar, aquesta llegenda és molt posterior, perquè ja s'havia decidit que Sant Jaume era el cos que estava en Santiago. Vale. Bé, en tot cas, des del 722 fins al 813, que és quan es troba la tomba... Si la història no és coherent, arreglem-la perquè ens vinga bé. Anem a ajustar-la. Això no està bé, ho arreglem. Els cristians aniran ocupant, en aquesta zona aniran ocupant les terres que els musulmans van deixar sense ocupar entre el Duero i la Serralada Cantàbrica. Allí els musulmans, quan van arribar a la península, allí van situar els egipcis i els berebers. Allà no ho volia ningú. La gent volia anar ahir al Valle del Guadiana, que n'hi ha bona cosa d'os, al Vall de l'Ebre, que n'hi ha bona... a València, que està ple d'hortes i tal. Però aquells van dir, jo dic, això s'ho quedeu vosaltres, que això no ho vol ningú. I ahir van començar els cristians a expandir-se cap ahí. El regne d'Astúries és un regne aïllat d'Europa, figuradament i físicament, i per això, quan el bisbe Teodomir, després d'un detallat estudi forense, com hem quedat, que ahir va estar, determina que aquell és Sant Jaume, Alfons II, que és el rei d'Astúries i és descendent de Perai, possiblement el net, diu, sí senyor, lo que tu digues, lo que faça falta. Lo que tu digues va a missa. Mai millor dit. I això farà que allí, per decret del Teodomir, del papa i d'Alfons II, ja allí estigui el cos de Sant Jaume. Que no t'ho creus? No t'ho cregues, està allí. Sí, ho han dit. I ja està. No anem a discutir-ho. I això és així perquè Alfonso no era cap terrós i sabia que si allí apareixia la tomba d'un apòstol, allò li s'ompliria de turistes. El turismo, ese gran invento. El senyor este, no me'n recordo com diuen, el güelet este que fa aquestes pel·lícules de... Paco Martínez Soria. Paco Martínez Soria, va. I com damunt encara no havien inventat ni les piscines ni els balcons. L'home estava tranquil, diu, així no me sente que morir ningú. Balconi no podríem fer. Era un turisme més tranquil, com aquell que diu. Sí, com aquell que diu. La creació del santuari, que va crear Alfons II, i la posterior catedral de Sant Jaume, que és espectacular, i la ciutat que creixerà al voltant d'aquesta catedral, que és Santiago de Compostela, van ser una operació política feta de cara al futur. I amb molt bona projecció. El primer terra mítica, el primer parc temàtic de la història. Del cristianisme. Van tindre vista. Sí, van tindre vista. Primer, el sepulcre atraurà a peregrins de tota Europa, la qual cosa ajudarà a repoblar les zones per les quals passava el camí, que estava pràcticament despoblat. Les zones despoblades, o tendència a despoblar-se. En segon terme, reforçaria l'autoritat del rei. Això del rei li vindria molt bé. Al rei no li fa cas ningú, diu, ara este home que has descobert a Santiago... A veure tu. Pues igual sí. A veure tu si me fan cas o no. Ahí estamos. 3. Donaria prestigi al regne i connectaria amb Europa. En aquest sentit, serà molt important que Alfons II passi a la capital del regne, que estava en Cangas d'Onís, el regne originari d'Astúries, la capital és Cangas d'Onís, la passa a Oviedo. També es convertirà Van fent-se grans. Van baixant cap al sud. També es convertirà en un referent per tots els reis, capdills, comtes i marquesos de regnes cristians del nord de la península. És a dir, anava agafant prestigi, este regne. Tingueu en compte que en aquest moment encara no... Espanya no existia, entenem-se. Però ni siquiera n'hi havia regnes. En la zona d'Aragó, de Navarra, de Catalunya, allà estava la marca hispànica amb uns comtats aragonesos, catalans, navarresos,
d'uns senyors que no eren reis i que necessitaven algun referent. L'emperador quedava molt lluny. El que més proper quedava era hasta Alfons II, que havia descobert la tomba de l'apòstol. I també s'identificarà a Sant Jaume amb aquesta ajuda divina de la batalla de Covadonga, el famós Sant Jaume Matamoros, que després anava al Tómbola, que serà el primer escaló per presentar l'abans cap al sud com a un projecte religiós i no polític. És a dir, comença a germinar una idea que després ha sigut una idea política, no històrica, no real, que és la idea de la reconquesta. Clar. Que un dia podríem fer un programa sobre això. Per què als historiadors no ens agrada dir-li reconquesta? No ens agrada dir-li reconquesta perquè no ha hagut una reconquesta, és una segona, o sigui, és recuperar algo que era teu. Però l'ens polític que recupera o que conquesta la península del nord no era l'ens polític que hi havia abans. Exacte. I la sisena, afavorirà el creixement econòmic perquè permetrà als reis nobles i senyors cobrar tributs per tots els serveis que necessiten els peregrins. Lo que hay que hacer es cambiarlo todo, ponerse al día y hacer aquí la costa de Valdemorillo. Eso. Por això, inventar el turisme, que és el que se va fer. O sea, cobrar diners, sí, que és el que deies, cobrar tributs. El pontasc, el dret de passar per un pont, se cobra. El portar, bueno, en valencià no sé com es diu, en castellà es diu portazgo. El portazgo era un impost que cobraven per entrar per la porta. Si tu volies moldre un poc de farina, tenies que anar al molí del senyor. Si tu volies un got d'aigua, tenies que anar al pou del senyor. És a dir, cobraven per tot. Bobos no eren. Eren medievals, però bobos no eren. I això encara s'ha transformat, però aquesta filosofia encara remana. Exacte. I el santuari d'Alfons II està al final del camí, però en realitat, este santuari que va fer Alfons II està al final del camí, però en realitat és el principi que va ser en el moment que es va fundar, que comencen a acudir peregrins a Santiago. I ara que estem en estiu, i que molta gent està fent el camí, coses que cal dir del camí. Vinga, va. Per molt que tu veies o vegeu fletxetes grogues i vieires d'estes i conxes, no hi ha un camí autèntic, ni original, ni únic. O sigui, per on vulguis, per on vulguis. Això és una invenció? Per fer la peregrinació tu pots anar per on vulguis. Això és una cosa que s'ha inventat ara. Mireu, la modernor ens ha dut a voler buscar una autenticitat que quasi mai existeix. Vaig a ficar un exemple que jo veig prou sovint en les dansaes. Tu vas a tocar i els dansadors ballen així, i això es ballava així. Jo, com a historiador, pense, no. O sigui, no ho sé. Però el que jo sé és que la gent no anava a ballar per ballar així, anava a ballar per rimar-se. Sí. A veure. I feien el que podien. Feien el que podien. Es manejaven conforme veien. I si podien rosar una cuixa, pues la rosaven. I no feien el pas, pues donava igual. Pues això és igual. La qüestió era anar a Santiago, no anar per el camí que tu m'has dit que té que ser aquest camí. Pues no. Era peregrinar allí però amb pogueres. De fet, el primer camí no era el famós camí dels francesos, el famós camí francès, sinó un que ara li diuen el camí del nord, que entrava a la península per Irún i transcorria entre la mar i la serralada cantàbrica. I passava, per exemple, per Oviedo. Però no era una senda marcada, no era això que veiem ara que estan les fletxetes grogues. No és un camí. La gent anava per on podia. Era per allí, però buscar la vida. Quan la frontera es va desplaçar més cap al sud, amb la conquesta de Lleó, per exemple, la gent, sense pensar-se-ho, ni fer cap planificació vam anar un camí... No, va començar a anar més cap al sud. Per què? Perquè el camí per la meseta era molt senzill que el camí per la serralada cantàbrica. Més pla. Més planet. No pot de sentir comú. Eixe camí, que és el camí més famós, entrava per Roncesvalles. Es diu dels francesos perquè els francesos entraven per ell, però realment per ell entrava tota Europa. Entrava per Roncesvalles i arribava a Puente la Reina, que és un punt neuràlgic del camí, i d'ahir anava cap a l'oest el més recte possible. I així van néixer o es van desenvolupar ciutats com ara Pamplona, Logroño, Astorga, Fromista, Ponferrada, Burgos o Lleó. Fromista, que no la coneix ningú, està el temple romànic més espectacular d'este país, que realment està tot reconstruït perquè parega romànic, però això és una altra història, val? Però en el seu moment va existir, encara que el d'avui en dia s'ha reconstruït. Ara, quan fiquen imatges del romànic, fiquen el temple de Fromista, però realment tot lo romànic que pareix perquè s'ha reconstruït. La fama del camí francès li ve sobretot perquè va ser la via d'entrada dels grans corrents artístics europeus de l'edat mitjana. El romànic, per exemple, i el gòtic.
fixeu-se, en aquesta ruta estan les catedrals de Lleó i la catedral de Burgos. ¿vale? El mateix pont de Puente la Reina és un pont romànic. De fet, molts que feien el camí francès es desviaven a Oviedo, és a dir, cap al nord, cap al antic camí, perquè hi ha un refrany que diu «Quien va a Santiago y no al Salvador», que és la catedral d'Oviedo, visita al criado, però no al senyor. ¿Vale? Entonces, de fet, la gent feia el camí com l'eixia del nas. Pipitico. Camino del Sur. Camino del Sur, anàvem Camino del Sur. Camino, camino, camino. Fantàstica. Avui el recull musical que vos he fet és brutal. També los chicos de la Bahía eren d'ací, de Gandia. De Gandia eren, de fet. Cucart, el fotògraf, era un dels membres. De los chicos de la Bahía, Camino del Sur. Camino, camino, sí. I així el temps que la frontera anava avançant cap al sud. Cap al sud, nasqueren més rutes. Per exemple, va néixer el camí aragonès, que fins que no es va conquerir Saragossa pues no podia néixer el camí aragonès. Clar. El camí aragonès eixia de Saragossa i anava de Saragossa a Puente la Reina i empalmava amb el camí francès. Després va néixer el camí català, que eixia de Montserrat i que arribava a Saragossa, de Saragossa a Puente la Reina, de Puente la Reina cap a dins. El camí de la Plata, que és el d'Extremadura, el camí de Portuguès, i el camí de Llevant, que és el que eixia des de València, i que, òbviament, no pot ser tan antic, perquè València va ser conquerida en el segle XIII. No? Clar. Pues fem una idea. Però sí que podem dir del camí de Llevant, que es diu així, el camí de Llevant, que és el més llarg. Per què? I això seria molt fàcil d'explicar amb una cosa... Perquè estem més junts. No, perquè el pas natural per anar de València a la Meseta és per on venen tots els mals, per Almansa. Clar, per enmig. Clar, tu no pots... No, a veure, no n'hi ha un camí natural que vagi de València a Madrid per Requena. Natural no. Natural tu has de baixar per Xàtiva, anar al Almansa i entrar pel sud, per Albacete, entres a la Meseta. I pegar la volteta. Clar, i tenen que pegar aquesta volteta per poder arribar a empalmar en el camí francès. Arribaven a... Este camí passava per Albacete, Toledo, Ávila, Toro, Zamora i empalmava amb el camí francès. Però la indulgència de la peregrinació tampoc s'obtenia si havies caminat més o menys. Això era independent. De fet, molts anglesos... No, igual que si el camí és més curt o més llarg. Exacte. Com aconseguís la indulgència? L'aconseguien. Ara has de fer no sé quants quilòmetres. Un mínim de quilòmetres. Sí, no sé quants. No en són molts, però en són. Abans no. Abans tu arribaves allí i dius, jo vengo de Dublín. I te digues, vale, gràcies per vindre. Com has vingut? Gràcies per gastar. Si venies de Dublín, molts anaven en barco i arribaven a Galícia. Altres no, altres arribaven en barco, arribaven a França, però molts anglesos arribaven a Galícia en barco directament des d'Anglaterra i no passava res. En tot cas, la fama del camí francès també ve donada perquè va ser la primera ruta que es va publicar en el Lonely Planet. Això no ho sabia. Sí, i els gestos de Lonely Planet. La primera, sí. Bé, el Lonely Planet, no, però ja veureu que... És el Còdex, ja hem parlat d'ell, és el Còdex Calixtinum. El que hem dit adés, i que en el seu llibre quint, perquè els 4 primers llibres parlen del sant, però el llibre quint recull tota una sèrie de recomanacions i consells pels pelegrins. Recull rutes i camins per arribar a Santiago des de França i altres punts d'Europa, descriu les ciutats, els pobles, els hostals, les esglésies i els sants locals perquè els peregrins poguessin anar a resar o visitar relíquies. Dona molt bé, consells pràctics per als peregrins, on menjar, on evitar perills, com comportar-se, com TripAdvisor, més o menys. Donava informació sobre relíquies, això ja ho he dit, llocs de culte, litúrgies associades al pelegrinatge i feia crítiques a les terres i les lleis de certes regions, especialment els bascos i gallecs, des d'una visió francesa. Una visió francesa no sol ser mai una bona visió. Doncs bé, este còdex, L'inspector Clouseau. No n'hi havia més còdics de tots els que n'hi ha, doncs just este còdex és el que van furtar de la catedral de Santiago l'any 2011 en una operació que semblava ser un robatori de guant blanc i que en realitat va ser un robatori de mono blau. És que la història és totalment... El còdex, això se'n recordarà molta gent, el còdex va estar desaparegut un any i mig fins que la Guàrdia Civil el va trobar a un garatge de la localitat d'Ogrove. El lladre era un llumero.
Així dic electricista perquè parega més la cosa més de xandongar, però era un llumero que treballava en la catedral i sabia com entrar i com eixir. I dius tu, que va saltar, va fer un dispositiu especial per a traspassar la vidriera i tots els dispositius làsers que n'hi havien protegint el còdex. Diu, no. Va entrar, el va agarrar, se'l va ficar dins d'un sarró i se'n va eixir. Escolta, què va dir? Això és una bona guia de viatges, si vaig de peregrinació pel que siga, però jo no me va patir temps per fer el robatori. No, de guante blanco no va ser. En tot cas, un pot creure o no creure. Val? Però el camí és una experiència. Sí, jo no l'he fet. He de reconèixer que no l'he fet. He estat per Galícia un parell de vegades, no he fet el camí, voldria fer-lo. No ho sé, això cansa molt. Però sí, voldria fer-lo. Val? Tots aquells que l'han fet sí que parlen d'aquesta experiència. Tota la gent que l'ha fet diu que és una experiència per a la persona individual i també, si es fa en grup, per al grup. És un lloc on s'ajunta gent de tota Europa, on es pot menjar molt bé, amb paisatges espectaculars, que van del verd al daurat i del daurat al verd, un viatge ple d'història, ple d'art. I amb el que has contat més encara. Sí. Jo tinc un amic que vull saludar des d'ací, que va tots els anys a Santiago. Sí? Ara deu d'estar tornant, sí, perquè va sempre per arribar allí el dia de Sant Jaume. Ell va des de Xeraco, perdó, que em matarà, des de Xeresa. Des de Xeresa. Ell va des de Xeresa en bicicleta i torna en avió. Ai, mare. I fa un tour molt particular que acaba allí tots els anys, vale? Va canviant de ruta, jo crec que feia tots els camins, i bé, i ara això, volia saludar-lo des d'ací, ell és compositor, és professor, és una grandíssima persona i és Juan Antonio Castelló Cardona, que vull saludar des d'ací, i suposo o ja està en Xeresa o estarà a tornar. Quina gràcia. Saps qui fa el camí de Santiago enguany? Ah, sí, l'amiga? Te'n vas allí? Me'n vaig al camí, però el faig a la inversa. Eixe jo crec que la ruta no està certificada. La bula no te la donen. Jo vaig de Santiago a Finisterre. Ah, mira. Ah, de Santiago a Finisterre. De Santiago a Finisterre, sí que, exacte. Pel mateix, però fer-ho al revés? No, perquè així no veiem la fi del món. És la primera vegada que el faig. Jo l'any que vaig estar jo en Galícia vaig coincidir, a més, no sé si te pillarà, perquè ja no me'n recordo quan vam anar, si vam anar en juliol o vam anar en agost, m'ho va pillar la festa vikinga. Ai, mare. Vam anar a una festa vikinga, amb naus vikingues i vikings allí tots disfressats, bevent en cuernos. Allà estava bastant divertit. Una festa vikinga? Sí. No sé si és un pou de sorpreses. Catoira, el poble es dia Catoira. Catoira, al costat d'una ria. Jo crec que no pilla per ahí, però també es dic una cosa. Ara em quedem més tranquil·la si ens enganyem de camí o alguna cosa, perquè sé que tot això Tots els camins duen a Roma i a Santiago. Moltes gràcies, Vicent Llinares. No te'n vagis perquè s'incorpora la Lluïsa Viols. Ah, sí que m'interessa veure l'oratge. Ostres, Lluïsa, estàs tot